1, 2, busqueu el vostre espai. 1, 2, 3 i... Fem un passet endavant. Corre! Álvaro, ho veig una mica més dubtant aquí, Molt bé, Mari Carmen. Tutora, no et veig els peus, Vinga, els peus els movem. Per Santos. Va mal. El grup per mi és molt important. Al ser molts, és difícil que tots estiguem al mateix lloc, no? Amb la mateixa concentració, amb la mateixa intenció. Cert o no? 1, 2, 3, canvi! Cuando no sabíamos nada, nos intentábamos ayudarnos a nosotros. Si no érem un grup, no sonava bé. Sí? I això no ha sigut fàcil. Perquè a la vegada algú es desgostava i botava la pelota quan no tocava, però cada vegada millor sí, ha anat sortint. Sí? I ara ja aconseguim fer les coses. Perquè ja no ens fixem sempre en nosaltres, sinó que ens fixem amb els companys. 1, 2, 3 i... M'ha agradat bastant que som un grup gran, però Déu-n'hi-do la capacitat que tenim d'escoltar-vos uns als altres i de treballar junts. Déu-n'hi-do.